Molt bé, el quartet Ègara em sembla bé, que seria una miqueta d'on ve el nom. S'ha creat per casualitats de la vida. Manel Reig tenia moltes ganes de fer un quartet i a través dels seus contactes hem arribat a muntar aquest quartet totalment amateur. El nom és curiós perquè el fet de que sigui em sembla bé, aprofitem la paraula em sembli, i bé, ve a dir, valgui la redundància, que som 4 persones que tenim molt bona relació i ens sembla bé tot allò que proposem. I aquesta seria una miqueta la petita història d'aquest grup. Bé, tocar en quartet té la dificultat de la sincronització, no tant el tempo, sinó també les dinàmiques. Quan hem de tocar fluix, hem de tocar fort, hem de tenir una coordinació perfecta i això requereix bastant temps de treball que nosaltres concretament no tenim, perquè ens reunim un cop cada 3 setmanes per assajar. Però sí que té una dificultat afegida el tocar en quartet o tocar sol. El repertori té 2 fases. La primera és, ens hem trobat i en aquell moment hem de decidir què toquem, què preparem com a repertori. Llavors el que hem fet és que cadascú ha aportat allò que li agradaria tocar o que ja té certa experiència en tocar. Significa que, o com hem procedit, és cada tema que un escull serà la primera guitarra d'aquell tema i els altres agafem la resta. D'acord? Ara en una segona fase estem començant a consensuar temes nous que no hem tocat mai ningú de nosaltres i ara estem en aquesta fase. Bé, ara hem creat la nostra pàgina web amb la intenció d'anar presentant els treballs el repertori que estem treballant, i sí que és una intenció no professional, però ja dic que som un grup amateur, però sí tenir-ho ben presentat, ben gravat i en condicions de poder presentar-lo a la societat en condicions. Nosaltres tenim un repertori tancat, hem de comptar que una cosa seria fer una actuació amb un gran repertori de cançons per cantar i per acompanyar, i un altre tema és l'àmbit més clàssic, que ja sol ser un repertori tancat i en el que hem treballat, perquè ja és una feina important i que no es pot improvisar, ara toquem això, ara toquem allò altre. Portem aquest repertori que serà el que presentarem aquí a la biblioteca. El vincle amb les biblioteques ve donat perquè participem amb el període aquest de la pandèmia, que ha estat tot un buit, participem en diferents esdeveniments que es produeixen a les biblioteques i sempre que ens han avisat, doncs, si hi ha una entrega de premis per fer un tastet de música, jo personalment he vingut a cantar, la coral de l'escola que jo dirigeixo també ha vingut a cantar i ja fa anys que venim participant activament en diferents activitats de la biblioteca.